Què tal, com esteu? Benvinguts un dia més al Motel Suís, en directe al canal de Twitch de Ràdio Sabadell. Ara mostrarem les imatges de l'estudi, però avui obrim amb aquesta última hora que podeu veure ara a la vostra dreta, amb aquest tuit del Centre d'Esports per fer una mica de hype, i això vol dir, Pau Vituri, com estem? Bona tarda. Tinc pels núvols el hype, Sergi Parc, què tal? Com estàs? Que quan hi ha un hype d'aquests, un anunci d'aquests, és que venen novetats en uns minuts i de les importants. Uf! Ens ha deixat semidescol·locats. Semidescol·locats. Semidescol·locats, aquest tuit del Sabadell. Ho dic per com ha anat la tarda, eh? Tarda estranya, tarda estranya. Tarda llarga. Molts de vosaltres segur que... Sí, tarda llarga. Molt... Ho dic perquè... No, tarda força llarga. Molts de vosaltres segur que heu estat atents al Twitter del Centre d'Esports Sabadell i haureu vist aquest hype. Torna-me'l a mostrar, Roger, quan puguis. Com veieu, una porteria. Què vol dir això? Perquè la gent, els comentaris... Si fos un carreró ho tindríem fàcil, sí, no? Vos, sí, no? Que també tindrem temps de parlar. Però és una porteria. No sé què vol dir això. Si es fitxarà un porter... La gent pot especular, eh? Si es canviaran les xarxes de les porteries de la nova Creu Alta... o si, per exemple, s'anuncia la renovació d'Adrián Ortolà, que és amb el que molta gent ja començava... algunes persones, els primers comentaris que arribaven amb aquest tuit del Centre d'Esports Sabadell, doncs això, començaven a comentar en aquest sentit. Veurem, d'aquí uns minutets acabarem de sortir de dubtes quan el club faci oficial aquest anunci en un sentit o altre, Pau Vituri, però... es pot avançar alguna cosa? Sí, no... A veure, pels timings que fa servir el club, entenc que d'aquí a 19 minuts, ara són les 6 i 11, no? Segons sí, 6 i 10. 6 i 10. 6 i 11, sí. 19-20 minuts sortirem de dubtes, aproximadament. El nom del dia... Bé, els noms, anem a dir-ho així, de les últimes hores han estat dos, sí. Més enllà d'Antonio Sánchez, que ahir es va confirmar, per cert, el nom que dèiem aquí al canal de Twitch. Hi ha dos noms teòricament pendents. Dues incorporacions. Biel Ferrés, d'una banda, això imagino que s'ha de pactar dia i hora amb el Girona. No hi ha manera que es faci oficial, encara. No, encara no. I de l'altra, Fran Callejón. L'he dit bé, no? Sí. Porto tota la tarda, i pot donar fe al Sergi Parc, que l'he dit Fran Carnicer no sé quantes vegades. Fran, Fran Callejón. El Linares. Clar, amb aquesta imatge... podem entendre que Fran Callejón no és qui vol anunciar el club. A no ser que el club el vulgui utilitzar de porter. És migcampista, Fran Callejón. Complicat. Mira, llegeixo els primers comentaris, Pau. Va, sí. I ara comentem el tema... Vinga, vale. Per aquí deien al final, Aló Gallardo, no havia pensat en la renovació d'Ortolà. Ostres, quina bona possible notícia sobre aquest hype que llançava el Centre d'Esports Sabadell i del qual ara Pau Vituri es mullarà. L'Héctor, Ecropa és el Héctor, oi? Ortolà i Guillem semblava que no es podien mantenir. Una pena, per tant, l'Héctor, que apostaria perquè aquest anunci no seria la renovació d'Ortolà. El de Porguex, jo crec que construiran una segona anella a la Creu Alta per doblar la capacitat. El Magdaleno 2020 que deia de Navas... No estaria malament aquest d'entrenador de porters. Sí, imagino que per saltar sobre el terreny de joc, per molt que l'estimem al Sant, difícil. Quin patiment. Ara sí, Ortolà, dèiem per aquí també. Bona tarda, porter renovat. Bé, en uns minuts posaran llums leds a la porteria el Vicenç apuntada per aquí. Parlarem dels llums leds avui, per cert. Sí? Més endavant, sí, quan acabem de rematar el tema del Mercato, que potser és el més interessant de la jornada. Com cada dia, d'aquest mercat d'estiu. Molt tranquils esteu, diu l'Héctor. No, mira, està bé, que se'ns vegi tranquils, sí, però a la tarda, la tarda moltes ungles no ens queden. Redacció ha sigut jornada, mira, un cop darrere. Sí, però això són hores. Això sí, són 18 hores, 28 minuts per... Mira, Roger segons. Benet deu tenir algun altre anunci preparat per aquí. Deu saber alguna cosa que no controlem.
Bé, Roger Benet, per cert, que no ho hem dit, com sempre, al control i a la realització, Sergi Parc us parla, Pau Vitoria aquí al meu costat, l'Oriol Ferran a la redacció, Sergi Garcés des de la distància, des de casa, o no sé des d'on estarà. De vacances. Controlant una mica també la situació. Adrián Arroyo des de França. Adrián, sí, és veritat, ha marxat una mica lluny. Mira, Oriol Ferran deia aquí 18 hores. Ahir fèiem el desè motel, ja anunciàvem que aquesta setmana probablement en faríem una altra, doncs mira, ja ho tenim aquí. Sobretot per aquest hype, Pau. Tu et mulles? Sí. Ja et dic, hi havia gent que comentava el tema d'Hortolà, per aquí al xat deia que no creien que fos la renovació d'Hortolà, algun feia broma en algun sentit sense acabar-se de mullar. Tu què en penses, Pau? Jo diria que no és ni l'anunci de Biel Ferrés ni el de Fran Callejón. Ho dic pel tema de la porteria. Vull pensar que és un porter, que el que ha denunciat el Sabadell. El tema, per cert, de Fran Callejón l'ha avançat el company Cazurreando aquesta tarda. Ha dit que l'operació estava molt avançada. Ho hem explicat nosaltres també al Twitter. Sí. Operació tancada. Operació tancada. Tancada del tot. No pot haver-hi... Bé, no pot haver-hi. No m'atreveixo a dir-ho. Sempre pot passar alguna cosa. Sempre pot passar alguna cosa. Però no serà un cas Loren Burón. És a dir, l'operació de Fran Callejón està tancada. I l'anunci de Fran Callejón, si no avui, demà o amb molt estirada demà passat. Però no ha de tenir res a veure amb aquest hype del centre d'Esport Sabadell a la porteria. A mi se'm faria estrany. Jo diria que no. No li trobo el significat. No li trobo el significat. Per tant, a partir d'aquí, és evident que el Sabadell ha d'anunciar alguna cosa amb el que té a veure amb els porters. I aquí expliquem com estàvem fins fa unes hores el tema de les operacions que té el centre d'Esport Sabadell amb la porteria. El Sabadell, ho hem explicat en els últims motels, Sergi, la idea que té aquesta temporada és un porter contrastat com a porter titular, i aquí ja ho vam dir, el número 1 de la llista i la prioritat principal era Adrián Hortolà, era el número 1 de la llista, i pel qual, si s'havia de fer un esforç econòmic, doncs valia la pena fer-lo. I la idea del club era tenir un segon porter jove, sub-23. El Sabadell, en aquest sentit, ha fet progressos també en els últims dies, barra setmanes, al voltant de la incorporació d'un porter sub-23. No descartem que pugui ser aquest anunci, també, d'un porter sub-23. Però, pel que tenim entès, i estem parlant ja d'informacions que ens arriben dels últims dies aquí a Ràdio Sabadell, hi havia hagut progressos, anem a dir-ho així, no sé si significatius, importants, però hi havia optimisme, hi havia... no trobaré la paraula, però que hi havia bones sensacions pel que fa a la possible continuïtat d'Adrián Hortolà. M'he mullat suficient o no? Home, jo crec que sí. Escoltant-te, Pau, què? Podem dir... És que, de veritat, que la imatge és... Roger Benet, fent-se un selfie, mentrestant jo punxat aquí sense dir res, O sigui, que no està concentrat, no m'estava punxant. Ara... Ara sí, ara estem els dos. Estàvem veient imatges, per cert, de Callejón, la temporada passada amb el Linares. Fa un parell de temporades, com veiem aquí, també amb el vestint la samarreta del Betis Deportivo. Va jugar, per exemple, aquell partit amb el qual va acabar 0-4 contra el Centre d'Esports Sabadell. Partit, evidentment, que el pobre no va tenir molt protagonisme. Aquí estem veient també alguns dels gols d'aquest migcampista, que, com deia el Pau Vitoria ara, insistim, a falta d'aquest anunci oficial, aquesta operació estaria tancada, i per tant seria el pròxim a arribar, a no ser que aquest hype del Centre d'Esport Sabadell sigui un fitxatge, que jo crec, Pau, que no. Que jo no m'he mullat, per cert. Mullat. Sí, m'he de mullar, diria que és la renovació de Adrián Hortolà. Ha de ser això. Jo també. Ja ho he dit. Ho diem, clarament. Sortirem de qualsevol dubte d'aquí 10 minutets, però vaja. Que renovació d'Hortolà a la vista, podríem dir. D'aquí a uns minutets per part del Centre d'Esport Sabadell, si no hi ha sorpresa d'última hora. I en les pròximes hores, Pau... Espera, un segon. Digue'm. Deixa'm que... A veure si...
Diu Xavi Girvent que si és Hortolà tots fem una jaca. No, l'acabaríem sí, fent aquí tu i jo. Que la gent digui al xat què li semblaria que fos la renovació d'Hortolà. Ho dic perquè sí, home, amb les informacions que hem donat, amb aquesta fotografia també que ha publicat el Centre d'Esport Sabadell, tots els camins condueixen cap aquí. Tots els camins condueixen cap aquí. Mira, que digui la gent que el Nito diu que ojalà, tant de bo. L'Héctor, com m'agrada equivocar-me, perquè abans feia referència que semblava que Hortolà i Guillem Molina s'escaparien, doncs, i Hortolà doncs, sembla que acabarà renovant, per tant... 11 minuts, eh? Per això diu l'Héctor això de que li agrada equivocar-se. 11 minuts, en principi, previst perquè el Centre d'Esport Sabadell anunci aquesta notícia. El Magdaleno, bona notícia... Només faltarà l'inversor i portar un parell de jugadors diferencials. Òscar del Barrio, quina encigalada hortoliana. Seria una gran notícia la renovació d'Hortolà. Xavi Girvent, tic-tac. Jo crec que tothom apuntant en aquest sentit en que seria i serà una gran notícia aquesta renovació de Adrián Hortolà. Jo em mullo. Si acaba confirmant-se, la millor notícia de l'estiu. La millor notícia, sense cap mena de dubte. I a l'espera del nou, eh? Sense però... la voluntat de voler-ho comparar, Pau, perquè a més ni tan sols és un fitxatge, ni és la primera el primer anunci, però recordo quan va arribar Ian Mackay... sensació similar, sí. Sí, no? Allò de dir, tens porter, i a partir d'aquí no tindràs el mateix pressupost que llavors... Imagino que no, però també serveix per convèncer altres futbolistes que puguin tenir dubtes, no? De dir, ostres, aquí tens un líder, no, el vestidor. És el mateix efecte, segurament, que va tenir l'arribada d'Ian Mackay en el seu dia. És cert que en un context diferent, que ningú ens foti el pal ja directament, perquè el pressupost del Sabadell enguany segurament és inferior al pressupost de l'any de Marbella, però seria un cop d'efecte important, sense cap mena de dubte. Tic-tac. Sí, sí, tic-tac. Sí. Tic-tac, 10 minuts, eh? Fem una cosa. Després el que hauríem de fer és sí. Punxar el Twitter del Sabadell sí. I anar fent allò, un minut de F5 fins que... No, o què? Vinga. A veure què és. Prepara el dit, Roger Benet, per apretar Ves escalfant, Roger Benet. F5. Mentrestant, més comentaris, eh? Saluda l'Adrián Arroyo. Home, bonjour, bonsoir. El Carne SBD, per mi, si continua Hortolà, és per mi molt bona notícia. Vaja, el que dèiem, eh? Tothom apuntant en aquest sentit. Si s'acaba confirmant, per tant... La pedra angular del projecte. Una de les pedres angulars. I amb això que comentaves del pressupost, Pau, també és veritat que la direcció esportiva del Sabadell hauria de fer un esforç econòmic per trobar aquest encaix per Adrián Hortolà, perquè al final el que és evident és que el de Xàbia tenia i té ofertes importants sobre la taula, després del seu bon rendiment al Sabadell. Això vol dir que el club ha hagut de fer un esforç, o el porter també cedir en part, però aquí, òbviament, calés costarà, segur, Hortolà. No descobrim res si diem que passaria, si no l'era ja, a ser un dels millors, dels més ben pagats de la plantilla. Al final pensem que és un jugador que en el seu dia era... de segona divisió, catxer de futbolista porter de segona divisió, que se'n va anar a Bèlgica la temporada passada, no va sortir bé aquesta experiència, va signar Sabadell per mitja temporada, però aquesta bona mitja temporada, com bé dius, li ha valgut l'interès de molts equips de primera federació, algun fins i tot de categoria superior, i per tant, si s'acaba confirmant aquesta notícia, insistim, per les informacions que hem donat, per la imatge també que hem vist del Centre d'Esport Sabadell, seria un cop sobre la taula. Bé, i a partir d'aquí, doncs, esperar, que queden 8 minuts. 8 minutets per a 6:45, que és l'hora prevista perquè el club faci l'anunci oficial. Més comentaris. Quan hi hagi notificació del Centre d'Esport Sabadell, fareu alguna cosa? Avui sí. Una jaca, no? O tampoc, demana Adrián Arroyo. Jo... en cap moment he promès una jaca. Això és cosa vostra, teva i del Roger, del Tribuna Preferent, espavileu-vos vosaltres. Marc Segarra, tic-tac. No, sí, hem connectat massa d'hora. Sí. Espera, Fran Carnicer, si vols. Espera, per acabar de rematar. Que segur no... que és Carnicer, eh? Veus? La primera. He avisat, eh? Fran Callejón. He avisat que... I em passarà molts cops aquesta temporada. Fran Callejón. Sí.
25 anys, migcampista de Linares Deportivo, sí. Que ha fregat el playoff aquesta temporada, i sobretot amb el vincle aquesta darrera temporada allà a Linarejos amb l'exsecretari tècnic del Centre d'Esport Sabadell, amb el Miguel de Ita, que l'ha tingut ben a prop i que de ben segur doncs, ens podrà donar alguna referència en els pròxims dies, en les pròximes hores. Un futbolista que ha estat titular força partits, ha jugat força partits, 33, però sí que és cert que de titular, crec que eren 17 o 18, no ha estat titular indiscutible, però sí que ha jugat força minuts i gairebé tots els partits. Fran Callejón, amb la samarreta de Linares Deportivo, un Linares que ha estat una de les revelacions, per no dir la revelació, aquesta temporada al grup 1. I l'anterior, el grup del Sabadell, pràcticament, que també en aquell cas es va aconseguir colar el play-off. Aquest Linares Deportivo, del qual procedeix Fran Callejón, que serà el pròxim a arribar, insistim, això, d'aquí a unes horetes demà, no? Em dius, Pau, probablement, o... Sí, el que dèiem, si no és avui, perquè avui hi ha aquest anunci que no serà Fran Callejón, bé, no sé que ens haguem perdut un significat ara mateix pel camí, que no l'entendria, estaríem parlant que entre demà passat s'hauria de confirmar aquesta operació, perquè, insistim, l'avançava el company Àngel García aquesta tarda, però ho hem pogut confirmar, que l'operació està absolutament tancada. No hi ha gairebé opció que s'escapi o que hi hagi una marxa enrere, i Fran Callejón serà jugador del Sabadell aquesta nova temporada. Doncs apunteu aquest nom, també, el qual crec que ho ha avançat l'Àngel García, Pau, a xarxes, un nom que també treballàvem aquí a Ràdio Sabadell que podem confirmar. Fran Callejón serà nou futbolista del Centre d'Esports en les pròximes hores, en principi demà. Veurem si acaba sent, com deia el Pau Vituri, avui, però amb aquest anunci que s'espera d'aquí uns minutets, doncs és probable que ho deixem per demà. Però bé, en tot cas, sigui avui, sigui demà, sigui fins i tot demà passat, a tot estirar. Que Fran Callejón vestirà la samarreta del Sabadell aquesta pròxima temporada. Abans, d'aquí a 4 minutets i pocs segons, no sé si, Roger Benet, podem posar un compte enrere. El tema del compte enrere... No, només era d'hores, no? Allò, no. Bé... Doncs ho farem manual. 0 hores, 4 minuts i... Exacte, posa-li 0 hores. Tampoc. S'ha de complicar. Massa números. Avui hauria de tenir una càmera, al damunt. És que si miro i veig una gorra taronja aquí posada. Bé. Llegeixo comentaris. Abans que siguin 2:15, que se'ns acumulen, el Magdaleno demanava una sardana en lloc d'una jaca. Jo no en sé. Tampoc. Ortolà resta hasta els Herrera, deia el Jordi. Bones continuïtats per construir l'esquelet de l'equip. Tant Pau Resta com el Chino Astals com Cristian Herrera ja tenien contracte amb el Centre d'Esport Sabadell. Veurem si s'acaba confirmant aquesta renovació també d'Adrián Ortolà. Demanaven una jaca per aquí meva, que no. Deixeu-vos de jaca. Foteu-vos un morreig, diu l'Òscar del Barrio. És que hem dinat a l'Ioli, no... I si no haguéssim dinat a l'Ioli, tampoc. T'hauria donat un morreig, ja t'ho dic. El Carne SBD, descartem a Mbappé, doncs. Jo el descartaria. Un altre que demanava una majaca meva, que no. O no, encara no, que no hi ha, que no hi ha control salarial a Primera Federació. Jo crec que amb el pressupost del Centre d'Esports no et dona ni per pagar-li un entrenament a Mbappé, amb el que cobra el futbolista francès. Adrián Arroyo no era ni TP, era Twitch abans de l'inici de Lliga. Era un motel, si ves Sergi García, jo faig una jaca en antena. Era un motel. Però això era cosa vostra, Això ha caducat ja. El Juan, teniu informació d'alguna baixa? De baixes no. Avui no, perquè de fet el sabadellenc després a continuació preguntava si Cristian Dieste seguirà a la plantilla. Ho vam explicar l'altre dia, Cristian Dieste està a la rampa de sortida, és evident. El futbolista ja sap que si continua aquí al Sabadell ho tindrà molt, molt, molt complicat per continuar, perquè al final el Sabadell està a la recerca d'un nou titular, anem a dir-ho així, de renom. Ha arribat Guillem Naranjo, de moment també hi ha el cas de Vladis a la plantilla, altres jugadors que poden ocupar aquesta demarcació, per tant, Dieste seria l'últim de la llista. Problema, que té aquest any més de contracte, i el club, evidentment, entenc que si es pot estalviar una rescisió de contracte, doncs a hores d'ara benvinguda sigui. El futbolista aquí hauria de venir amb una oferta, segurament, per abandonar el club. Però de moment està previst que Dieste estigui la setmana que ve. A l'inici de la pretemporada, per cert, Sergi Parc, sí. Si no vaig errat, si sí. No m'han enganyat, el dilluns, Revisions, sí.
i 18, primer cop que trepitgen la gespa. Dimarts 18, per tant, sí. Seria el primer entrenament sota les ordres de Miqui Lladó aquesta pretemporada. Va, que queda res, un minutet, tenim aquí el Twitter posat ja a pantalla completa. Hauria d'arribar aquest anunci, és la política que normalment fa servir el club, mitja horeta abans amb el hype. Ah, mira, per cert, i ho matem ja, que pregunten per aquí. Tema boniquet. Sí. Ens asseguren, insistim allò de cadascú té les seves fonts, etc, però pel que hem pogut saber, fum absolut. No hi ha doncs mira. Cap interès ara mateix al centre d'Esport Sabadell en un possible retorn de Xavi Boniquet. Ho dic perquè Rafa Maínez, i mira que ens l'estimem i aquí també ha col·laborat unes quantes ocasions. Però sí, porta... apuntava a Sabadell i Cornellà, no, em sembla? Sí, i parlava l'altre dia d'Ignacio Abeledo, també ens asseguraven que ni havia sortit a cap travessa aquest nom, i parlava avui d'un possible retorn de Xavi Boniquet, pel que ens comentaven, sembla que no hi ha opció, no es contempla el retorn de Boniquet, eh? Queda dit també, per tant, aquest, com dius, Pau Ituri, no retorn, tot fa indicat, de Xavi Boniquet al Sabadell, tot i que el company Rafa Maínez especulava amb aquesta informació. Va, que estem a pocs segons d'aquest anunci. Roger Benet apretant el botó d'actualitzar sense parar, pràcticament. El meu rellotge a dos quarts, eh? Els comentaris, eh? Raül Chao diu, des de la piscina, que espera bones notícies. Espera, que estàs fent el compte enrere des d'allà. No, encara es colarà i tot. 6, aviam. Aviam, què, encara actualitzem. No? Encara no. Aguanta. 15 segons ens apuntava aquí l'Ull el Ferran. Aguanta, no. Tornem a actualitzar. A veure, Roger, t'ha saltat l'alarma o no? A veure, encara no. Dona-li, eh? La gent a mi segurament no nerviosa. No m'ha saltat l'alarma. Ah, ara sí, eh? Ara sí. I aquí està, eh? Aquí ho tenim, eh? Renovat oficialment Adrián Ortolà. Aquí està. És la notícia de la tarda, del dia i possiblement del mercat d'estiu, una de les grans notícies relacionada amb el centre d'esports de cara a aquesta temporada 23-24. La renovació oficial d'Adrián Ortolà, ho hem apuntat des de pràcticament al principi del Twitch, Pau. Tots els comentaris que anàvem rebent ho veien positiu. Veiem que seria una gran notícia si s'acabava confirmant. I el club ho acaba de fer oficial. Adrián Ortolà renovat. No sé si pots clicar l'enllaç, Roger Benet. En principi és per una temporada més, Pau Ituri, si no vaig errat. La gent ho celebra, aquí al xat. Efectivament, un any més. Adrián Ortolà renovat fins al 2024. Comentaris. El Carles, vamos. El Deporguex. Vaig trucant als pares que avui es queden els nens i marxem de festa. El Gallardo, hòstia, una alegria. Raúl Chao, celebrant-ho, vamos. El Vicenç, ballant i top i aplaudiments. Bravo del Juan, bona notícia del Carles ABD. Gol del Rocky. Olé del Joel abans. Olé del Magdaleno. On quedem penya del Sabadellenc. Que ens passin a buscar. Sí. Crec que ho podem dir, consens a l'afició, sí. En el soci Arlequinat, Pau, com no podia ser d'una altra manera, que tothom s'alegra d'aquesta renovació d'Adrián Ortolà. És una de les notícies de l'estiu, sense cap mena de dubte, ho deia abans, hem de ser conscients del que significa, en un context com l'actual al centre d'Esport Sabadell, que renovi una figura de la talla d'Adrián Ortolà, que ha de passar a ser líder indiscutible d'aquest equip, un dels pesos pesants, si no el que més del vestidor, i un futbolista, porter en aquest cas, que li ha de donar molt, molt, molt al Sabadell. Ja li ha donat en aquesta mitja temporada, aquí veiem ja algunes de les seves estadístiques, però és que realment són... parlen per si soles, eh? Ara sí que estan encaixades. Clar, és que al final... ens movem per sensacions i jo crec que l'aficionat arlequinat per aquestes sensacions que té sempre Adrián Ortolà, d'aquesta seguretat que et transmet sota pals, per això tothom se n'alegra tant de la seva continuïtat. Però això són números objectius d'Adrián Ortolà des de la seva arribada al Sabadell. 14 partits jugats amb la samarreta del centre d'esports, evidentment totes la campanya passada, durant la segona volta. 12 gols encaixats en aquests 14 partits, una mitjana de 0,86. 5 porteries a 0, és a dir, un 36% dels partits que ha jugat el porter de Xàbia amb el Sabadell, l'equip no ha encaixat. I els 3 números de sota, Pau, números del Sabadell amb Ortolà titular, 15 jornades,
Recordem que Hortola va ser titular des d'Elda, per tant, 14 partits no a l'RCD Stadium quan Miqui Lladó va fer rotacions i allà va jugar Sergi Puig. En aquest període, des que Hortola va agafar la titularitat al nou Pepi Comat, 13 gols encaixats, el sisè equip que menys del grup, punts en aquest període 23, el quart que més de tot el grup, aleshores 2, de la primera federació. És a dir, que des que Hortola es va fer amb el lloc de titular a la porteria, el Sabadell estaria amb números de play-off. I això és així. I fins i tot et diria, doncs, no dic deixant-se anar, però sí doncs, amb aquell partit a Cornellà on es va competir però es va fer en rotacions, l'última jornada que es va empatar dos contra Osasuna Promeses, que l'equip ja no s'hi jugava no tant, sí, aquella possibilitat d'entrar a la Copa del Rei, però ja es va esvair amb com anava el resultat del Nàstic. Per tant, amb el porter de Xavi Pau com a titular, el que és evident és que el Sabadell ha tingut uns molt bons números a la primera federació. Sí, suma-li aquí també l'aportació de Cristian Herrera, segurament des de la seva arribada, i amb aquest còctel doncs, ens surt això que veiem. Doncs un jugador que va tenir un impacte immediat al centre d'esport Sabadell, beneïda la seva arribada en el mercat d'hivern, un porter contrastat, un porter líder, i que seguirà liderant la porteria arlequinada. Jo estic, en certa manera, sorprès, Sergi Parc, perquè la resolució d'aquest cas hagi arribat a 11 de juliol. Sincerament, jo també pensava que s'allargaria una mica més en el temps. Una mica més, no molt, perquè al final això també estem parlant de les posicions més importants i que val la pena fer un esforç. Però sabent que hi havia molts equips interessats, sabent també que la cosa anava per bon camí, s'estava treballant per bon camí, però que no hi havia hagut encara aquesta fumata blanca, estic gratament sorprès que la direcció esportiva arlequinada hagi pogut tancar aquest cas a 11 de juliol, a una setmana mal comptada de l'inici de la pretemporada. D'aquest cop d'efecte que també parla, sí. Pau, per això també per la data. I molta gent al final coincideix, molts entesos en la matèria, en assenyalar que si hi ha dues posicions clau en això del futbol i en categories com la primera federació són el porter i el davanter. I per mi el Sabadell, el 50%, l'ha cobert. L'altre ja veurem com sortirà, totalment, perquè l'altre és segurament més punyatera, la del davanter. Però bé, aquí segueixen celebrant, sí, el xat. Sí, notícia extraordinària, deia el Vicenç, que prèviament fins i tot deia som nou equip de segona, vamos. Un bon dimarts amb la notícia i ara a concert, deia el Manel Sabés. Per cert, aquí, per exemple, el Juan deia Hortolà capità, l'Héctor renovat i capità, que deies ha de ser un dels líders d'aquest vestidor, i veurem si el líder duent el braçalet, perquè ara que César Morgado ha abandonat el club de forma oficial, es va acomiadar, recordem, a les xarxes fa uns dies, Hortolà, òbviament, Pau, és un dels candidats a ser el capità aquesta temporada. Sí, absolutament. És que a més per veterania, no? Perquè serà un dels jugadors ara mateix, crec que diria que és el més veterà hores d'ara de la plantilla dels jugadors que hi ha confirmats, perquè ara no sé exactament la seva edat, no sé si té 30, 31, Hortolà, per allà deu rondar, però recordem que sense Morgado, sense Raúl Baena, el següent a la llista crec que és Cristian Herrera, però els jugadors que continuen de la temporada passada són força joves tots ells, segurament Àlex Gualda no tant, però els Carris, Estals i ja no et dic tots els que venen per darrere, són jugadors joves, per tant no m'estranyaria gens, això és evident que és una cosa que és votació interna de la plantilla, que faltaven moltes peces per arribar, però que en més d'un partit de la temporada que ve veiem Adrián Hortolà amb el braçalet de capità del Sabadell. De fet, Roger, tenim una fitxa amb els jugadors que actualment, mira, aquí ho tenim, que integren la plantilla del Sabadell. Mira, perdona, 30 anys a l'agost, ens diu l'Oriol Ferran, que mira, fa perfecte. Adrián Hortolà. Doncs, l'he fet una mica més gran, que em perdoni. Sí. Això del, jo crec això dels que 30, la crisi dels 30... El que dèiem, Pau, aquí al Twitch podem veure això, els jugadors que actualment estarien en aquest primer entrenament, excepte un parell de noms que encara no estan confirmats, que com podeu veure, un és està dins del grup de defenses, que és Biel Ferrés, que no està doncs, marcat amb negreta, i l'altre Fran Callejón, migcampista, perquè aquests dos jugadors encara s'han de confirmar, però tot fa indicar, si no hi ha sorpresa, que el Sabadell els acabarà incorporant per aquesta temporada. Per tant, en total a mi, si no he comptat malament abans, Pau, en surten 18 futbolistes, sí, en dinàmica de primer equip. No vol dir que hagin de ser uns futbolistes fixos o que tinguin un rol de pes, perquè, per exemple, Sander Ballero en el mig del camp al final acaba d'acabar aquesta etapa de juvenil, té contracte amb el primer equip, però
Òbviament no té doncs, aquest rol que sí pugui tenir, no sé, un Àlex Gualda, per dir algú de la seva posició. Tenim a futbolistes del filial, han fitxat el filial, millor dit, perquè ja van estar en dinàmica del primer equip com Vargas o Pinyol, però vaja, que al final et surten aquests 18 jugadors. Sí, i que val la pena també que jugadors com Sander, perquè és el cas més evident, puguin tenir aquesta oportunitat, perquè en aquestes últimes pretemporades, no oblidem, han sortit casos, i vaig a la mateixa demarcació, com per exemple Sergi Altimira, que el primer estiu de Primera Federació pràcticament era un desconegut sí. pel gran públic arlequinat. Quin tros de pretemporada que va fer, i a partir de llavors es va quedar el primer equip del Centre d'Esport Sabadell. Per tant, està bé que hi hagi aquesta oportunitat també pels joves en aquesta pretemporada, i de fet ens asseguraven que la idea la setmana que ve és començar aquesta pretemporada amb una xifra aproximadament de 5-6 jugadors, entre futbolistes que hagin d'anar doncs això, a cavall entre el juvenil, entre... Mira, avui sí que hi havia el Ferrés, eh? Avui sí, hi havia el Ferrés, està allà col·locadet. Aviat haurem d'eixamplar aquesta llista, Pau, amb Fran Callejón. El que deia, entre el juvenil i el filial, futbolistes que puguin estar la setmana que ve, per tant, hauria d'haver-hi entre 5-6 aproximadament. Això que ens indica que molt probablement, a l'espera que es puguin anunciar aquesta setmana tant Fran Callejón com Biel Ferrés, si la cosa va, insistim, com ha d'anar, són dos casos que estan teòricament sobre el paper finiquitats, a no ser que hi hagi un dalt a baix tremendo, terrible, això que ens indica que probablement no siguin els últims. Ja vam dir, ahir va ser, no?, que vam fer... Ja no me'n recordo. Ahir. S'ha fet llarg el dia avui, eh? És que s'ha fet molt llarg el dia, sí. Ja vam dir ahir que molt probablement aquesta setmana seria una setmana important, perquè ser prèvia de pretemporada, els directors esportius, els jugadors fins i tot, intenten accelerar, apretar una miqueta més per estar el primer dia d'entrenaments amb la resta de companys, perquè això facilita al final el procés d'adaptació. I en aquest sentit, hi ha dos noms per confirmar, els veiem aquí, però que a ningú li estranyi que avui estem a dimarts, que divendres, dissabte, diumenge, vagin caient més noms. Un dels noms que no caurà, per cert, Pau, a part de Boniquet, que ja n'hem parlat, que has dit que no, és el de... No de moment, sempre recordem això. No de moment, és a dir, sí. No rotund, no es pot dir. Potser no ara rotund, el Sabadell canviaria de postura, per dir-ho així, i decideix apostar fort per Xavi Boniquet, però no és la idea. Ara, el que avui... diu sempre, a 11 de juliol, a quarts de 7 de la tarda, segons les informacions que tenim nosaltres, aquí a Ràdio Sabadell, Xavi Boniquet no seria una opció pel mig del camp del Sabadell. I Àlex Sala tampoc, perquè no. Ahir ja ho comentàvem, i a més és que fa una estona ja s'ha fet oficial l'arribada del gabanenc al Córdoba. Sí, també ho comentàvem ahir, perquè eren informacions que arribaven des de Girona, i que apuntaven que Àlex Sala doncs, ho tindria fet amb el Córdoba. I això, bàsicament, doncs... I jo surto punxat. Sí, si vols explicar-ho tu, ara. Si està fent cosa, sí, clar. L'està distraient Oriol Ferran, sí, que ha baixat correcte, aquí. Correcte. Que ja dèiem ahir que des de Girona s'apuntava que Àlex Sala estava molt a prop del Córdoba, avui s'ha confirmat. Així no es pot. Així no es pot. I avui s'ha confirmat la seva arribada, el nuevo Arcángel, per tant, s'endú un dels millors sub-23, anem a dir-ho així, clarament, el Córdoba, de cara a aquesta temporada, perquè recordem que el gabanenc encara ocupa aquesta fitxa sub-23, i no podrà repetir operació el Sabadell, que fins i tot, i ho havíem explicat, havia sondejat aquesta possibilitat que Àlex Sala, doncs, si rescindia contracte amb l'equip gironí aquest estiu, doncs, que li quedava un any més de contracte, poder-lo tenir en propietat. Era una operació molt difícil i ja diem que el context econòmic no dona per tant. Anem a dir-ho així, que no dona per tant. Si vols tenir Ortolà, vols tenir Àlex Sala, vols tenir... Clar, si vols tot això, potser prens mal. Per tant, en aquesta llista que estem veient ara en pantalla, Pau, no podrem inscriure, lamentablement, ho dic jo, així de clar, el nom d'Àlex Sala. Però bé, cada moment, i insistim, a falta de confirmar els noms de Biel Ferrés i Fran Callejón, doncs tindries aquests 18 jugadors amb dinàmica del primer equip, dos porters, Ortolà i Carles Segura. Quatre centrals els hem posat així, Pau, Antonio Sánchez, Biel Ferrés quan es confirmi, Pau Resta i Ricard Pujol, tot i que pot jugar tant de central esquerra com de carril esquerrà. David Estals i Marc Vargas. Estals ja el podem ubicar, jo crec, Pau, en aquest carril dretà, després del seu gran paper la segona volta passada. Jo crec que és la idea, eh? Que... Per tant, la tindries
jo diria que més o menys coberta aquesta posició, tot i la marxa d'en Gurdiel, a no ser que... No, fins i tot, perdona, Antonio Sánchez, que no... Que també pot jugar en aquesta posició, correcte. Ahir, clar, avançàvem el nom, s'ha fet oficial... Ahir a la tarda es va fer oficial. Clar, no hem tingut massa temps a comentar també, perquè clar, tot ha quedat eclipsat per aquesta renovació d'Adrián Ortolà i també per l'aparició de Fran Callejón, que és un jugador que, segons ens diuen, pot actuar també, donat el cas, al lateral al carril dret. Per tant, com a recurs d'emergència, poso pel cas, per exemple, Guillem Molina, doncs podria actuar en aquesta posició Antonio Sánchez. Polivalència també, per tant, del jugador d'Almeria. M'ha matat el gràfic Roger Benet, però vaja, que en el mig del camp teníem a Beitia, Gualda, Sander, Pinyol i Callejón, quan es confirmi. Va agafant forma, tots, també. Va agafant forma. I atacants, Cristian Herrera, Bladis, Cristian Dieste, veurem què passa amb el davanter aragonès, i Guillem Naranjo. Per cert, aquí, per exemple, els pocs comentaris que han arribat en els últims minuts, ens deien, el Carne SBD, parleu d'un nou diferencial, però tenint a Herrera, tan necessari veieu un nou diferencial? Sí. Evidentment, tenir millor tenir que no, però... De mitja punta, la segona volta al Sabadell, crec que traurà molta responsabilitat al nou pur diferencial. Bé, jo sí, Jo sí, sense cap mena d'altre. Encara que Cristian Herrera t'aporti tot aquest gol que t'ha donat en aquest tram, si, jo si sí. Si em permets, una de les claus també del bon rendiment de Cristian Herrera era precisament la parella que feia amb Pau Víctor. I Pau Víctor sí. Estem parlant que és un nou diferencial, les coses com són. Al final aquí hi havia una retroalimentació entre tots dos i si tots dos van aconseguir les bones xifres que van aconseguir a la segona volta, sobretot de la Lliga, va ser perquè un tenia al costat de l'altre. Per tant, jo crec que és necessari també que Cristian Herrera pugui jugar al costat d'algú que li descarregui també d'aquesta responsabilitat. El Juan diu, estic d'acord amb tu, Pau, ara un bon davanter seria la... I surten 5 estrelletes aquí. és la idea, Vull dir, també ho hem de dir, Sergi Parc, que no ho diem nosaltres, que és la idea, sembla ser, de l'àrea esportiva del club, el fet d'apostar fort també per tenir un nou de qualitat. Ho dic també sobretot perquè, coneixent també el mercat de l'antiga segona B i d'aquesta primera federació, evidentment, és una de les demarcacions per les quals més es paga. La del davanter. Evidentment. I a partir d'aquí, jo crec que tot director esportiu sap que si vol tenir un davanter, un nou contrastat, un nou que hagi fet gols en les últimes temporades, li toca gratar-se la butxaca i gairebé fer un all-in, fent servir terminologia del món del pòquer. Ets un líder nat, Pau Vituri. La gent està d'acord amb tu, Xavi Sirvent. Jo faria un esforç per signar un nou diferencial, com diu el Pau. Porteria i davantera et dona estar a dalt. És que al final és això, també. És la clau, sí. El que deies, Allò, tenir el davanter centre i un porter diferencials, és que són tan clau. Sí, a veure, tampoc... És una visió... O és un resum molt simplista, que segurament després també és important que la línia defensiva qualli, tingui un bon rendiment i que Adrián Ortolà no li xutin 10 vegades per partit, a ser possible. Però bé, jo crec que s'està fent bona feina. Insisteixo que això passa cada estiu. Segurament arriben futbolistes, arriben noms que un no li sonen, no l'han vist jugar en sa vida, i pot haver-hi una sensació de destrampada. Però a mi em fa la sensació que el Sabadell està fent un bon inici de mercat, tenint en compte que el principal objectiu s'ha aconseguit, que és la renovació d'Adrián Ortolà, i que els jugadors que han arribat poden no tenir aquest nom que tenen altres futbolistes de la categoria, poden venir de categories inferiors i això sempre genera aquest punt també de desconfiança, però, insisteixo, m'agafo a l'exemple de Pau Víctor aquesta temporada i sé que hi ha algú que em dirà sí, però pots agafar també el de Joanet o el de Moja Keita, que venien de segona federació i sí, tampoc, sí. Sobretot en el cas de Joanet, no han estat res de l'altre món. Pot ser, evidentment, però són futbolistes joves, 23, 24, 25 anys, que jo crec que estan en una edat de... Si volen dedicar-se a això del futbol, si volen viure això del futbol i tastar futbol professional, és el moment de fer aquest pas endavant. Sempre hi ha alguna carpeta per obrir, Pau, ho dic perquè fins ara era el tema de si l'entrenador renovat ja o no, el pressupost, que si quins fitxatges, que si ara amb la porteria estàvem parlant... Ho dic perquè en el xat també estan... La gent força activa també parlant del tema del davanter, que jo crec que serà ara doncs, una de les principals carpetes. Sí. Fins que el Sabadell
tant de bo que sigui així i tant de bo que sigui aviat, però veurem, porti un davanter allò contrastat, perquè Guillem Naranjo al final té aquesta joventut, encara que no tingui fitxa sub-23, és veritat, però que al final no té aquesta experiència contrastada en el qual doncs, la gent, o pel que aneu comentant aquí en el xat, espera que el centre d'esports sí que pugui incorporar això, un davanter amb més experiència. Tema Mercato, Pau, per recapitular. Hem viscut en directe la renovació oficial d'Adrián Ortolà. Hem parlat de Fran Callejón, que serà el pròxim a arribar, aquest migcampista que la temporada passada va jugar al Linares Deportivo. Hem parlat una miqueta també d'Antonio Sánchez, el futbolista del qual ja hem avançat aquí ahir a Ràdio Sabadell i que es va confirmar per a tarda a Central Dretà. Que Àlex Sala, que Xavi Boniquet, res, no vinen al Sabadell. Àlex Sala interessava, però ha anat al Córdoba. Xavi Boniquet, per les informacions que manegem aquí, en principi el Sabadell no estaria treballant en aquesta operació. I no sé si ens deixem alguna cosa més, Pau. El tema de Biel Ferrés, per cert, que també s'hauria de confirmar en els pròxims dies. Suposo que aquesta setmana abans de que arribi aquest primer entrenament del Sabadell de pretemporada. Deixem alguna cosa o què? Òscar del Barrio, que sabeu de la renovació d'Armando. Ahir en vam parlar, del tema de sí, que era un dels noms que estaven a la llista, però vaja, no sense més informació a hores d'ara, al voltant d'Armando. Preguntàvem per aquí el tema del múscul econòmic per tenir tot el que volem. Recordem que el Sabadell, la temporada passada, en un context difícil a nivell econòmic, a nivell pressupostari, arrossegava jugadors amb un contracte elevat de la temporada anterior. I això feia que et mengessis part del pressupost. Estic parlant, per exemple, del cas de César Morgado. Estic parlant també, per exemple, del cas de Guillem Molina. Si bé és cert que Guillem Molina, el rendiment que t'ha donat és a trams, segurament, però molt alt. Al moment t'ha donat un rendiment molt alt. Ho dic perquè el Sabadell, a dia 1 de juliol, ja no tenia aquestes dues, i perdó per l'expressió, càrregues a sobre. Càrregues, sobretot, a nivell de contractes. I ho dic perquè aquí té més marge de maniobra que segurament l'estiu passat a l'hora de poder oferir-li a Adrián Ortolà aquesta renovació o poder apostar fort també per portar, o relativament fort, dintre de les possibilitats que té el director esportiu Jaume Milà, poder apostar fort per un nou. Aquí hi ha un factor també. Recordem que Pau Morilla Giné fa uns dies, el president del Sabadell, de fet en una entrevista també que fèiem a Twitch, el dia de la presentació de les samarretes, deia que una cosa era la realitat econòmica que hi havia ara i una altra cosa és la realitat econòmica que hi haurà a 31 d'agost. Que cada 1.000 socis que entressin, i ell ho va dir, eren 100.000 euros pràcticament, aproximadament. Mira, aquí tenim les imatges. Parlava que eren 100.000 euros aproximadament de pressupost. Doncs, que tota entrada de diners, perdó, aniria a parar, repercutiria a la plantilla. Ho dic perquè 1.000 socis és un bon jugador, eh? És que mig en broma, mig de veritat, abans l'Òscar del Barrio, el xat deia, a Mortola farem 1.000 socis més. No sé si tants per una figura en concret, però el que sí que està clar és que renovar jugadors com Mortola sí que dona aquest puntet, no? D'atractiu, no? De treure la gent. Sí, perquè i ara potser m'estic desviant una mica, la xifra de socis estava a vora els 700 ja, imagino que deu estar a vora els 700, sí. 750, perquè l'altre dia en 657. Sí, crec. Una cosa així. I en certa manera la tendència està una mica més frenada, una mica més frenada respecte als anteriors estius, que es va començar amb una força a les campanyes espectacular. És cert que jo crec que són dies que ha fet molta calor, que la gent s'ho prendrà amb una mica més de calma. Em fa la sensació, però jo veig bones sensacions també, i penso que notícies com aquesta han de donar un petit impuls a l'hora d'augmentar la xifra de la campanya de socis. I que això al final es plasmi, com va dir Pau Morilla Giné, en diners que vagin destinats i repercuteixin al pressupost de la primera plantilla. Agrada molt aquesta renovació d'Ortolà, perdona Pau, perquè el Carnet Sabadé diu la feina del director esportiu d'augment res a dir en contra, s'està guanyant la confiança que li van donar. Evidentment, és que al final... Ja van dir que era el número 1 de la llista, vull dir que ho va dir el Sergi Garcés aquí, en aquesta mateixa cadira. Sí, sí. Que Adrián Ortolà era el número 1 de la llista de prioritats i s'ha aconseguit. Jo crec que era el número 1 de la llista de prioritats de la direcció esportiva, de l'afició del Sabadell i... Per això tanta alegria. I nostra, sí, sí. Deia el Joel per aquí, espero que pel nou deixin de mirar la taula de golejadors de segona ref. Més val 5 gols a primera ref que 20 a segona ref. Doncs mira, ha arribat Guillem Naranjo de segona federació la temporada passada, però, deia ell,
més val 5 gols a Primera Federació. Doncs mira, Juan Delgado, que ahir en parlàvem, aquesta temporada ha marcat 5 gols a Primera Federació. És que al final, realment, perdona, Pau Víctor venia de fer-ne 9, crec, a Tercera Federació, per tant... falta que... Això és un maló per obrir, en molts casos, al davanter. A no ser que tinguis un... que et diguis Dioni Villalba, que garanteixes, vagis on vagis, pràcticament 15 gols per temporada. La resta són malons per obrir. I a partir d'aquí hi haurem de tocar fusta. Anem a fer una cosa, Pau. Va. Si surten més coses de Mercato, ho deixarem pel final del Twitch, perquè és que si no, no avançarem. I és que portem... No sé, Roger... Gairebé una hora ja. Que portem ja que gairebé 40, una hora. 48 minuts. I hem de parlar encara, no marxeu, perquè hi ha qüestions interessants. Hem de parlar de la pretemporada i dels llums LED de la nova Creu Alta. Tema interessant. No, sí, lo de les porteries al final no era pel LED, no? No. Sembla que no. Però parlarem, perquè us ho hem dit abans i ara en parlarem. Primer, tema pretemporada, Pau. Avui ha sortit un altre horari... Bé, ja el sabíem. Estava confirmat pel Tona, el de Copa Catalunya. Insistim, el dissabte 5 d'agost, primera eliminatòria de Copa Catalunya. Tona, Centre d'Esport Sabadell. I aquesta competició pot condicionar després la resta del calendari de pretemporada. I ho dic sobretot perquè a veure què passa amb el partit de presentació, que està previst pel cap de setmana previ a l'inici de Lliga, és a dir, pel del 20 d'agost... Perquè el Sant Andreu ha anunciat a la seva pàgina web que la gent té previst jugar a la nova Creu Alta aquell dissabte, crec que acaba un dissabte. No, diumenge 20 d'agost, a partir del Temple, que corresponia amb el partit de presentació del Sabadell. Però clar, si el Sabadell va avançant rondes a Copa Catalunya, no sé què acabarà passant, si jugaran dos partits en aquell cap de setmana, ja si no... Més. Si el Sant Andreu continua avançant rondes, sí, la tercera eliminatòria seria Sabadell-Sant Andreu. Molt bé. Però, amb un matís, crec, si no corregeix-me, que s'ha de jugar al camp de l'equip d'inferior categoria. Sí, correcte. Amb la qual cosa, no sé si es podria donar la circumstància de tenir dissabte partit al Narcís Sala, perdó, i diumenge a la nova Creu Alta. Bé, sembla que el Sant Andreu, o que els dos equips han pactat aquest partit a l'estadi de la nova Creu Alta. És cert que és un partit que pot patir modificacions en funció de com avancin els dos equips a la Copa Catalunya. Si els dos equips, o si un dels dos arriba a la tercera ronda, no sé fins a quin punt es pot arribar a replantejar. O fins i tot fer una petita modificació de data, perquè no oblidem que al final el partit de presentació s'ha de fer, com aquell qui diu. S'ha de fer. S'hauria de fer. No és obligatori com a tal. Però se'm fa molt estrany. Jo el tenia agendat per fer-lo al Twitch de Ràdio Sabadell. Ara el Sergi em matarà. No. A veure, seria molt estrany un estiu sense un partit de presentació. Seria estrany. A la nova Creu Alta. Però bé, insistim, és que al final aquest calendari de pretemporada del Sabadell també anirà condicionat per com es vagi doncs, avançant ronda o no en aquesta Copa Catalunya. No se'ns ha volgut confirmar del tot, per part del club. No, és a dir, al final, això, insistim, aquesta notícia... És del Sant Andreu, sí. És del Sant Andreu, no del Centre d'Esports. Total. Que també estava en l'expectativa d'això. El Sabadell estava pendent de la Copa Catalunya i el Sant Andreu, de fet, a la notícia, també indicava que tot plegat estava supeditat a com anava avançant l'equip quadribarrat a la Copa Catalunya. Però sí que confirmava tres amistosos, com bé deies, un dels quals aquest el dia 20 a la nova Creu Alta. El De Burguex diu si el partit contra l'Olot serà gratuït. Uf. És el segon partit de pretemporada, aquest. No s'ha informat respecte a aquest compromís. Jo espero i desitjo que sí, per la gent que vagi sobretot d'aquí de Sabadell. Però... Ja farem la consulta, ja farem la consulta, i si no és gratuït, que sigui una cosa simbòlica. Sí, sí. Mira, ni que sigui cap a l'Olot... que ens tornem a retrobar després d'aquella salvació agònica. Per tant, aquí deixen la pollita per la samarreta, aquí. Sí. El Maverick SBD. L'Arlequinado, si hi haurà més novetats avui... Bé, estàvem pendents d'això del tema de Frank Callejón. Jo crec, o sigui, el que em diu el Nas, sabent una mica també com funciona això del tema dels timings, és que avui la notícia grossa ja s'ha dit. Digue-li que sí, perquè jo crec que està dient. Si diuen que no, apago el Twitch i fora. Potser sí. Imagines no que marxis, Arlequinado. Estem estirant aquí fins que surti Frank Callejón. Home, jo crec que la notícia del dia ja s'ha dit, que és la renovació d'Adrián Ortolà. M'estranyaria que el club ara volgués anunciar també un fitxatge. No ho sé, ho desconec. Però jo si m'he de mullar, diria que entre demà i demà passat s'anunciarà Frank Callejón. Així que atent, Arlequinado.
que en les pròximes hores s'ha de produir aquest moviment oficial per part del club. Estàvem parlant de la pretemporada. Que aquesta Copa Catalunya ha de condicionar la pretemporada del Sabadell en funció de quantes rondes avanci el conjunt de Miqui Lladó. Però és que també en les pròximes setmanes, Pau, el centre d'esports disputarà una altra competició oficial, que és... Quines ganes tens, eh? Doncs sí, perquè és que a més té premi, té un premi sucós aquesta competició si arribes en el tram final. Estem parlant de la Copa Federació. La competició del jove espanyol. Ostres, és veritat. Te'n recordes? No me'n recordava, és veritat. Aquella, clar, va ser l'última participació del Sabadell en el dia més, va caure entre setmana, que era festiu a València. L'any de Marbella, i estava... Bueno, el Sergi ens ho dirà millor, el Sergi Garcés i l'Adrián Arroyo. Jove espanyol, eh? Pròrroga i penals, un peatge que vam acabar pagant. Jo crec, Roger, és que si busques jove espanyol a Ràdio Sabadell, hi ha la crònica. Jo diria que el Sergi i l'Adri no hi van anar, o sí? Sí, van fer el partit. És que ara no recordo, eh? Ara que ens ho diguin, si no. Però haver-hi expulsats. Va haver-hi expulsats, lesionats. Lesionats, tanda de penals. Va ser un cristo, un mal de cap brutal. No es va televisar, tothom escoltant... Vaja, jo recordo moltíssima gent comentant-nos, escoltant el partit per la ràdio. Sí, sí. Aquell dia, a més, recordo, Pau, gravant la prèvia del partit, que anàvem allò amb molta feina pel matí i la vaig cantar en directe, la prèvia. És veritat, és veritat, és veritat. Bé, ara podem recuperar això, però bé, el Sabadell... insistim, jugarà la Copa Federació després que ahir els clubs catalans de la primera federació es reunissin amb representants de la Federació Catalana de Futbol. Mira, estem veient imatges d'aquell partit... És l'any de Marbella, no? Al camp del Xove Espanyol. Sí, sí, l'any de Marbella, segur. 0-0 va acabar el partit, si no m'equivoco. Si no recordo malament, jo crec que sí, estic pràcticament convençut. Edgar Hernández expulsat, si no... Sí, Edgar Hernández expulsat. Amenaça d'acabar amb menys de 7 jugadors de fitxa de primer equip i que ens donessin el partit per perdut. Va ser un xou, aquell dia. Se'ns estan acumulant comentaris, després ho comentarem, perquè és que si no mesclarem temes, no us preocupeu, però sí. Va, Roger, després de veure aquestes imatges... Mira, posa la tanda de penals. Mira, aquí tenim la tanda de penals, Azorín Cardenal. Mare meva, Mira, aquest no sé si... No sé si era un rei, era un... És que clar, va haver jugadors que no van ni viatjar, recordo. Mira, Ortolà. Has vist? Sí, sí, sí. Ortolà va fer el gol de la victòria, eh? Escolta, que potser és familiar, perquè al final és un equip valencià. Germà no és, perquè Ortolà, de segon cognom, es diu, crec que és Banyó. Però familiar, allò, algun cosí... Bé? Bé, doncs mira, l'alegria del Xove espanyol, celebrant això, aquest passi. Roger, no sé si tenim preparat el fragment de Bruno Batlle, parlant sobre aquesta reunió que comentàvem ahir. Insistim, dels clubs catalans de la primera federació amb la Federació Catalana de Futbol, en la qual l'ens federatiu va deixar clar això, que aquest any sí que deixaria inscriure els clubs de la categoria de bronze en aquesta fase autonòmica de la Copa Federació. Primer s'ha de superar una fase autonòmica, si el Sabadell és capaç d'imposar-s'hi, aleshores es classificarà per la fase nacional, que començarà a finals de setembre, a partir d'una ronda de setzens de final, s'avançaria ronda, i en aquesta fase nacional els quatre semifinalistes jugaran la Copa del Rei d'aquest mateix any. És un camí llarg, però el Sabadell té opcions de jugar la Copa del Rei i, a més, per procedir de la Copa Federació, si ho acabés aconseguint l'equip de Miqui Lladó, tindries garantit un rival de primera divisió en aquesta primera eliminatòria. Per què el Sabadell s'ha inscrit en aquesta Copa Federació? Doncs ho escoltem en veu de Bruno Batlle, el director general del club, que va assistir ahir en aquesta reunió amb la Federació Catalana en nom del Centre d'Esports. El que han parlat és, evidentment, que el premi de participar a Copa del Rei està molt bé i, per altra banda, també sabeu que estem treballant també molt amb el que és el juvenil, el Sabadell B, el filial. També és una oportunitat per veure jugadors, veure'ls competir amb un mig de jugadors del primer equip, en funció de la setmana, els rivals, desplaçament, etcètera, ho muntaríem, però també és una oportunitat per jugadors que potser participen menys al que és la Lliga, que puguin participar també en altres partits. Bé, Pau, doncs és evident. Si jugues a aquestes competicions, són partits oficials i tens aquesta opció de donar l'oportunitat als menys habituals i també als nois del filial i fins i tot del juvenil, que els vulguis donar una oportunitat. Jo crec que al final és una bona notícia, però sí que és cert que dintre d'aquesta bona notícia, la mala notícia és que el calendari de la Copa Federació és molt, molt, molt compactat. Llavors,
has d'anar a jugar amb els suplents, nanos del filial juvenil, donar oportunitats als menys habituals, però que ningú s'esperi que de bones a primeres estigui jugant Adrià Ortolà. No. Aquesta Copa Federació. M'estranyaria. Potser en duem una sorpresa. Potser en duem una sorpresa, però a mi m'estranyaria. Però bé. Bé, si el que diem sempre, segurament les primeres rondes no seran massa atractives, però si vas avançant en el camí, escolta tu, doncs al final tens premi gros. Millor fins i tot que ara ho deies tu, que el fet d'acabar entre els 5 primers no filials de primera federació. Sí. Vull dir, perquè al final ja et trobes d'entrada amb un equip de primera. Vulguis o no, el que això implica. Deia el Xavi per aquí, la primera ronda seria la territorial. Dic, aquesta setmana s'obre el període d'inscripcions en aquesta Copa Federació, d'aquesta fase territorial. Per tant, veurem quants equips catalans s'inscriuen en aquesta fase prèvia, quantes eliminatòries s'han de disputar. El que sí és evident és que s'haurà d'anar jugant bastant ràpid, perquè, insistim, a finals de setembre comença la fase nacional de la Copa Federació i a novembre ja comença la Copa del Rei. I, per tant, la Copa Federació ja ha d'haver arribat fins a les semifinals per saber quins 4 equips procedents de la Copa Federació juguen a la Copa del Rei. Per tant, ha de ser això, unes competicions que han d'anar per la via directa, ràpides. Possibilitat de desplaçament sense les inscripcions dels equips, doncs això, si l'Oriol ens pregunta per la Copa Federació, doncs encara no, perquè és que s'ha obert o s'obre aquesta setmana. Però vaja, a Catalunya, això segur. Sí, sí, a Catalunya. I les primeres rondes a Catalunya. Sí, sí, a primeres rondes a equips catalans, això, de primera federació, segona federació i tercera federació, si no m'equivoco, Em sembla que són d'aquestes 3 categories. Bé, va ser potser el principal titular d'aquesta reunió d'ahir, També es va parlar d'un canvi de format de la Copa Catalunya a partir de la temporada que ve, del calendari de la primera federació... Això t'anava a dir, que aquí, això em sembla remarcable, també, que no estava, és veritat. Van deixar caure que el calendari de primera federació sortiria la setmana del 24, cap a la setmana del 24. És a dir, es tanquen les inscripcions a aquesta primera federació el dilluns 17, però en aquesta trobada es va parlar això. És per si calendari... han d'incloure Levante o com va? El tema... Tema Levante, déu-n'hi-do, no sé si la gent ho ha llegit. Jo en les últimes hores he llegit, per cert, Pau, que un descens administratiu del Levante aquesta temporada, aquest estiu, no sembla que sigui possible, sinó que, en tot cas, aquest contratemps per l'equip granota seria per l'any que ve. Però veurem què passa, perquè problemes econòmics al Levante, que sembla que reclamaven que posessin uns 35 milions d'euros, una barbaritat. Perquè si no el club podia córrer el risc de que fos descendit administrativament. I si això passés, aquest estiu, que insisteixo, sembla que per les últimes informacions que hem llegit que no seria així aquest estiu, però si això passés, la Ponfe, que va quedar quart per la cua a segona divisió aquesta passada temporada, recuperaria la plaça a la Lliga de Plata. Ara mateix està com nosaltres quan va pujar el Burgos i nosaltres vam baixar, no? Amb la mateixa esperança. Bé, deien que tenia paraulats uns 15 milions d'euros, no? Una inversió de 15 milions d'euros, sí, crec, al conjunt sí, granota. Sí, amb Vicente Boluda, em sembla, que estava involucrat per allà, o sigui que... Mala meva. Bé, en fi, no... esperem que no li vagi del tot malament al Levante, perquè ja té prou problemes i, bé, al final, un descens administratiu mai és agradable, sobretot per l'afició. Veus, l'Oriol deia per aquí la Lliga ho ha desmentit, diuen per altres canals, per tant, com diem, insistim, el tema del Levante, crec que el rival del Sabadell, en aquest cas, aquesta plaça serà la Ponferradina i no el Levante. Però bé. Què més, això d'aquesta trobada? Doncs el tema del calendari, que també preguntàvem per aquí, doncs això. Apunteu cap a la setmana del 24, en principi, que es coneixerà el calendari de la primera federació, i després hi havia alguna petició com la del Cornellà, que demanava jugar en gest artificial perquè prou problemes tenen el conjunt verd. Per trobar terreny de joc natural, però bé, bàsicament això, va ser els principals titulars d'aquesta trobada d'ahir amb la Federació Catalana de Futbol. Ja que vam tenir la possibilitat de parlar amb el Bruno Batlle, també li vam preguntar, més enllà d'aquesta trobada amb la Federació i els clubs catalans de primera federació, pel tema dels llums LED. Què passa amb els llums LED de la nova Creu Alta, que és un tema que va sortint de tant en tant a les xarxes. Sí, i aquí, i al xat també, I al xat hi ha gent preocupada. I estava mirant, Pau, fa més d'un any, 4 de juliol del 2022, quan van sortir aquestes informacions en què s'aprovava aquests ajuts, aquest finançament per part del consistori de gairebé 600.000 euros per col·locar tots els llums,
I la idea era implementar els llum més d'hora que tard. Sí, que les coses de Palacio van despacio, això és evident. Que diria aquell, que és, era una... No em sortirà el nom també, la paraula m'ha volat al cap, però que era una obra que s'havia de licitar, per tant s'ha de treure concurs, per tant ha d'haver-hi unes ofertes, que un estudi al voltant d'aquestes ofertes d'empreses interessades a això, precisament a guanyar aquest concurs per renovar l'enllumenat de l'estadi de la Nova Creu Alta. D'aquests 600.000 euros, crec que bona part de l'actuació, bona part dels diners anaven destinats a aquestes torres d'il·luminació que veiem aquí al darrere, i a substituir-les per llums LED, les altres en d'altres espais de l'estadi de la Nova Creu Alta. Sí. I sí, sí, crec que el calendari parlava que a principis d'aquest 2023 ja s'hauria d'haver començat a fer aquesta renovació de l'enllumenat. No va ser així, però... Escoltem a Bruno Valla un altre cop, perquè sembla que hi haurà novetats molt aviat. Tenim una reunió operativa aquesta setmana, si no m'equivoco, per una mica començar a posar-hi fil a l'agulla. Nosaltres, doncs és veritat que sí que fa temps que anem dient que això s'ha de solucionar quan abans, perquè, evidentment, la setmana que ve comencen entrenaments i començaran també partits. La Lliga també està aquí al cantó, algun partit de pretemporada que segur que voldran jugar a la Nova Creu Alta. Crec que ara estan en disposició de començar aquestes obres, que esperem que siguin quan abans, més que res perquè la competició la tenim al cantó. Reunió aquesta setmana amb l'Ajuntament per acabar de tractar aquesta qüestió, Pau. Per tant, mira, per qui ens deia el Maverick, a la Porta d'Olímpia hi ha un cartell de les reformes, oficines i LEDs, empresa adjudicada. Mira. És possible, per tant, ja diem, i també escoltant en veu de Bruno Batlle, que aquestes obres han de començar ja, i també el club, doncs, en aquesta reunió el que estava pendent és de saber quina afectació tindrà sobre el terreny de joc, és a dir, perquè és que al final aquestes torres d'il·luminació estan molt altes, doncs quins objectes, quins estris, quins instruments utilitzarien aquí els operaris a l'hora de canviar aquests llums. És el que també se li ha d'informar al club, però vaja, que aquests treballs, Pau, han de començar i, per tant, per fi també, doncs, aquesta qüestió sembla que començarà a abordar-se d'una vegada per totes. Si m'ho permets, i ara seré molt, molt populista, però un pas més... I ara hauríem de començar. Sé que això, em sembla que el Vicenç Hernández, que estava per aquí, ara també se l'hauria de posar fil a l'agulla. Ho dic perquè penso igual, El tema del Sorral és una imatge molt identificativa de l'estadi de la Nova Creu Alta, però podríem tapar ja la resta de Sorral que li queda a l'estadi i quedaria més mono, més estadi. I el tema del videomarcador és evident, però és la mateixa cantarella de cada cop que obrim aquest meló. És la meva opinió, és la meva visió, del que caldria ara, sobretot, renovar l'estadi de la Nova Creu Alta. Però bé, no tinc jo els diners, per tant, és el que hi ha. Sí, sí. Hi haurà... Roger Manet diu ciutat esportiva abans. Sí, no, sí, aquí podem obrir... Per posar fer obres... Bueno, 1.000 carpetes podem obrir, sí. Mira, el club també en els últims anys s'ha fet el gimnàs, per exemple, que no n'hi havia, és a dir, que al final també es va avançant en aquest sentit. I els llums LED, doncs, és una altra d'aquestes... Vaja, jo recordo la primera entrevista de Pau Morilla Giné amb Ràdio Sabadell, que ja parlava d'aquests llums LED, ja es focalitzava en aquest aspecte. I bé, per fi sembla que doncs, es podrà, insisteixo, abordar aquesta qüestió, res, en qüestió de dies. No sé si m'he deixat algun comentari per aquí. Sí, ara m'ha arribat. Crec que vaig amb delay aquí en el Twitch, Pau, perquè el tema del Sorral m'ha arribat ara del Vicenç. No, deia que jo sé que el Vicenç és un ferm defensor que no havia dit ara, que el Sorral hauria de deixar d'existir a l'estadi de la Nova Creu Alta, i deia que jo estic d'acord, que a mi és una cosa que crec que ja l'estadi va guanyar en imatge, en modernitat, quan amb l'ascens a segona es van canviar les banquetes també. Es va deixar el fosso per posar les banquetes i es va tapar la part de sorra de tribuna. Crec que el canvi d'imatge va ser notori i crec que s'hauria de completar sencer. No sé si... això ja ho deixo en mans del club. Sí, jo recordo aquesta qüestió. És un desig personal, sense cap... Va sortir aquesta qüestió quan es van fer aquelles obres amb l'ascens al futbol professional. No sé si m'ha deixat algun comentari per aquí dels... que sigui interessant... Sí, jo m'he guardat un abans, sí? A veure, quin m'he saltat, a veure. Crec que era el Maverick, que deia abans. Què us semblaria
Sergi i Pau, sí. El retorn de Pajarero i Pedro Capó. Ah, sí, és veritat, que és un dels que havia guardat per no mesclar temes. Perdona, i si se sabia alguna cosa de la televisió, que avui llegia un tuit de Rafa Mainez que deia que no hi hauria novetats encara aquesta setmana. Perfecte, no sé exactament... ara no me'n recordo, eh? No sé exactament què més deia Rafa Mainez al voltant del videomarcador. T'ho busco en un... Ai, pa, el videomarcador. Estava llegint un comentari. Veus com no és bo mesclar temes? És que estava llegint el comentari. El tema del marcador ja l'hem tancat, eh? Ara, abans de tancar el Twitch, això, eh? Ho rescatem amb els vostres comentaris, perquè és que pràcticament ho hem comentat tot, és que portem ja aquí més d'una hora. Mira, Parc, perdona. Digue'm. Drets de televisió. S'esperava tenir-ho tancat aquests mateixos dies, però s'estan acabant de concretar els acords dels drets televisius. Aquesta setmana no hi haurà novetats al respecte. Semblava fet, però una altra proposta podria convèncer més. Estàs parlant, de què estàs parlant? D'un jugador que interessa al Sabadell? Perquè aquesta informació llegida així podia ser de... Ja et dic jo que és aquesta història sí que és el dia de la marmota. I tant de bo acabi amb alguna de les plataformes importants. Tant de bo que sigui veritat això, que hi hagi una bona oferta i que ara de cop hagi sortit una altra plataforma que sigui amb una millor oferta. Però sí, sempre... Ho dic perquè s'ha especulat que si Mitele, que si Amazon... Ja veuràs... Ara farem una mica de tribunero, eh? Ja veuràs com acabarem amb una oferta, com els últims anys, d'un operador per streaming que no el coneix... Calla, que Roger Benet deia a veure si... No té tants quartos per... Que ell posava diners... No té tants quartos ni cap productora per fer això, però si fos per ell... Vaja, parlant per aquí de Dazón... No ho sé, no ho sé. De veritat, tant de bo... que hi hagi una oferta superior, que això es traslladi també amb més ingressos als equips, tant de bo que sigui un operador de confiança, reconegut, amb nom, que aposti de debò per aquesta categoria, si cal en partits en obert, partits en obert. Però compte que aquesta cantarella ja l'hem escoltat cada estiu, eh? Sobretot per tu i per mi, Pau, però no viatgem en els desplaçaments del Sabadell i que correcte. Hi ha dies que patim. Ho hem patit. Sí. I que a vegades és difícil, fer una transmissió a vegades quan no tens imatges o tens unes imatges allò que... Jo recordo, aquesta temporada no, l'anterior, la primera federació, al camp del Sevilla Atlético. La primera jornada. Allò va ser... A contrallum, desenfocat, va ser horrible. Va ser molt difícil. I allò era footers. Era footers. Aquesta temporada hem tingut InSports, que és cert que sembla que hem tingut menys problemes, però no deixa de ser una plataforma per streaming que... Sí, però s'ha de dir que ja hem notat aquesta millora també. Això sí que és veritat. Amb subcontractacions, etcètera, etcètera. Per tant, una mica més de seriositat, més de rigor pel que fa als drets televisius, no aniria del tot malament. I tant de bo... Bé, no sé, al final aquesta era la informació que deia el Rafa Mainet, però bé. Pedro Capó i Pajarero, que ho deia el Maverick, no? Què passa amb Capó i Pajarero? Dos futbolistes que han aconseguit l'ascens amb el Club Deportivo Eldense. Què preguntava? Que si com valoraríem un retorn d'aquests dos futbolistes? Sí. Valora. Em passes a mi ja la patata calenta, directament. Sí. Està parlant, per cert, és que ho dèiem pel xat, perdó per desviar la conversa. Estan parlant d'un interès de la MLS per Lucas Pérez? Ah, sí, ho han comentat per aquí, ho ha comentat l'Arrequinado. Jo no ho he vist, no en tinc constància, eh? No... Jo no ho havia vist tampoc, però bé, igual podria ser. Sí, sí. Vaja, ara que ha aconseguit tornar a Riazor... Sí, però... S'ha estat mitja temporada, tindria nassos, eh? Que... És que estàs esquivant el tema Capó... No, sí, jo no me n'amago. Vull dir, Pedro Capó, sí, rotund. Sí. Sí, rotund. I si vingués, que ara crec que deia per aquí el Vicenç Hernández, a Pedro Capó deien que seguia Elda, no? Sí, i el Vicenç, per cert, deia també que li van dir que Pajarero estaria encantat de tornar al Sabadell. Apareixia l'altre dia una informació des de Menorca que deia que Pedro Capó, teòricament, doncs, complia l'any de contracte que li quedava a Elda a segona divisió. T'imagines un retorn de Pedro Capó? Com era allò, palmes con las orejas, no? Sí, no? Jo encantat de la vida, de veritat, perquè és un jugador, més enllà de les seves qualitats que estan provadíssimes, que és un jugador... que és una garantia, és un líder del vestidor. És un tio que coneix Sabadell, que coneix l'entorn, que podria portar el braçalet de capità des del segon 1 en què entrés al vestidor. Sí, és veritat. Ara ho he vist, el tema de... De Lucas Pérez. De Lucas Pérez, fins i tot que Trilli, és veritat que ho tenia tancat amb el Barça B, amb el Barça Atlètic, i que el Villarreal podria pagar la clàusula de Yeremay. Per tant, doncs, van calentets per Riazor. Deia, per mi Pedro Capó un sí rotund, en Fernando Pajarero
Em deixa una mica més fred. Evidentment és un jugador, és un dels herois de Marbella. Però en una defensa no oblidem que on estava el mateix Pedro Capó com a central dretà, on estava Aleix Coc i on estava Gregor Sierra. No era un jugador indiscutible en aquell equip. I a partir de llavors ha jugat a, doncs això, evidentment a l'Eldense, però tampoc és que hagi tingut el protagonisme. No, això t'anava a dir. Per no marejar massa més la història, preferiria abans el retorn de Pedro Capó, sense cap mena de dubte, que de Fernando Pajarero. És que tan bon record va deixar Pedro Capó. Mira, aquí el Roger Benet ens ha posat ràpidament una imatge. No em feu això perquè se'm caurà la llàgrima. I a més d'un, eh? Perquè a més és un tio que ha seguit vinculat... O sigui, ja fa un parell d'anys que no hi és aquí. I és un tio que ha seguit vinculat a l'actualitat arlequinada. Sí. Mai s'ha desconnectat del que és el club, de com funciona el club, de l'entorn. Guarda una gran estima amb la ciutat. De fet, fa pocs dies va estar aquí a Sabadell. Sempre aprofita abans d'anar a la seva terra, a Menorca, per passar uns dies aquí per Sabadell, saludar amics, coneguts, i per tant no s'ha desvinculat mai emocionalment de la ciutat. I és un tio que, ara no, perquè estic veient aquí qui està connectat, però que... Sí, de tant en tant comenta la jugada, no? Que no m'estranyaria que estigués connectat. Vull dir, és un tio que de cop apareix i et comenta alguna cosa aquí al xat sobre el Sabadell, als tribunes... Li enviem un WhatsApp i li diem que es connecti i que contesti alguna cosa? Aquests jugadors, més enllà de la seva qualitat, que en el cas de Pedro Capó està més que aprovada, no és un jugador que et fa floritures ni fantasies, però és un jugador d'equip, que sempre l'has de tenir en el teu equip. Més enllà d'això, és que no trobaràs segurament pocs jugadors en això del món del futbol de Primera Federació que tinguin aquest vincle amb Sabadell que ha generat Pedro Capó. Sí, mira, jo t'anava a dir que l'últim cop que jo lo vaig veure, i ja sé que vosaltres teniu més contacte amb ell, però va ser en el torneig de la Sabadellenca, el torneig solidari d'estiu de l'any passat, que va venir a participar. Sí. Només formant part d'equips de 3x3. Em sembla que ell va jugar amb un dels equips de l'inclusiu, que també amb aquesta vessant solidària. És que és impossible no estimar-lo, el Pedro Capó, eh? Pel que dius, pel vincle també que té amb la ciutat. I em trenco. Sí. I em trenco. Imatges duríssimes, eh? D'Enduba, amb el descens del Sabadell de segona a Primera Federació. Parlant de Josu, per exemple, un altre exemple d'un jugador que també ha seguit... El tema Capó ha fet acumular els comentaris. Sí, sí, sí. Com dius, el Maverick preguntava per Josu... També preguntàvem per Boniquet si el repescaríem, hem parlat d'ell, que el Sabadell en principi no contempla el seu retorn. Sabent que el Sabadell no contempla el seu retorn, crec que la pregunta està... A més, és un jugador que aquesta temporada ha patit també problemes físics allà a Logroño. Però bé. El Vicenç que deia Pajarero, equip que toca, equip que puja. També, sí, home, si la matemàtica és aquesta, endavant, eh? El signo demà mateix. Sí. Aló Gallardo, preferiria el retorn de Capó que fitxar Dioni? Jo també, veus? Coincideixo amb aquesta frase. Em diuen, què prefereixes, Dioni Villalba o Pedro Capó? I et dic Pedro Capó. I sé que potser ara quedo de conya, però és que... Ja està. No. És la meva opinió. Més no tots mullar. El Vicenç, que criticava la figura de Manzanera, una absoluta bogeria a la seva sortida del Sabadell, imagino que la seva, a Pedro Capó, es deu referir. Sí. No la de la pròpia Manzanera. El Trivi, Pedro Capó, que ha de tornar d'una manera o altra, també es mullava en aquest sentit. L'Arlequinado, paraules similars. Lo Gallardo... sí, jo sóc un altre. Cid Poleador resta més Capó amb l'emoji de foc. Sí, Dioni està, com diuen, Dioni està a Màlaga des dels primers dies de mercat, Vull dir que no se'm malinterpreti, és el comentari. Sí, perquè és el comentari que va, fet va fitxar la Rosaleda, va ser el primer, crec, a signar amb el Màlaga. Però si em donessin a triar entre... És igual, posem-hi un nom d'un davanter que no hagi fitxat encara per cap equip, Doncs triaria el Pedro. Carai, sí que genera debat, Pedro Capó, i a més, ja ni recordo com ha sortit el nom de Pedro Capó, Ah, no, per aquí deien... Comentari, sí. Comentari de Capó i Pajarero, és veritat, sí. El Rayo Majadahonda diuen que està fotut de pasta. Aquí em genera una mica més de dubte en el sentit dels plans que pugui tenir el Sabadell amb aquest carril esquerre. Ho dic perquè crec que Juanmi Carrión és un futbolista que... Tinc ganes de veure-la aquesta temporada perquè em va agradar força el seu rendiment en el tram final. És cert que va tenir alguna errada puntual que al pobre doncs, li va costar digerir. Recordo, per exemple, la de la Zubieta contra la... Zubieta i després contra el Nàstic, que
pobre, que es va marcar un gol en pròpia. Sí, però sobretot la roda va ser com aquella ratxeta. Sí, sí, sí. Però que després es va refer molt bé d'això. Crec que va acabar a un nivell molt important, sota el meu punt de vista, i tinc ganes d'aquesta segona temporada de Juanmi Carrión amb el Centre d'Esports Sabadell. És dels jugadors que més ganes tinc de veure d'aquesta temporada. Perquè a més es va refer d'aquelles errades, com dius, Pau, i veurem aquesta temporada si fins i tot... Clar, al principi va tenir la competència amb el Vergés. Sí, que anaven alternant-se. Un partit d'un, gairebé, un partit d'un i un partit d'altre. Després amb Ricard Pujol, però Ricard Pujol molts partits també va haver de jugar de central i per tant a Carri el vam veure força, així que veurem aquesta temporada. T'apreten aquí, eh? Pau, Rodri Ríos o Capó? És igual, o sigui, Pedro Capó o Mbappé i trio a Pedro Capó. Pedro Capó o Mbappé, tries a Pedro Capó. Correcte, ja està. Pedro Capó o tu mateix? Espero que aquest clip li facin arribar a Pedro Capó. No, de veritat. Vull dir, crec que el Sabadell, una de les signatures pendents que té en aquest mercat, més enllà d'haver signat ja avui Adrián Ortolà i més enllà de necessitar el nou, és tenir la figura d'un altre pes important, d'un altre líder al vestidor. No sé si diu un cas Raúl Baena, perquè Raúl Baena és més gran que Pedro Capó i venia d'una inactivitat de jugar al Hong Kong, però tenir un jugador d'aquest estil. I si és Pedro Capó, doncs endavant tu. A veure, va, últims comentaris abans de tancar paradeta. El Xavi Girvent, que deia jo fitxaria Orife. No? Podem demanar... No, si comencem ja a noms històrics del Centre d'Esports Sabadell. Sí, sí. Vicenç, Cullami, també. El president vol 1.000 socis més, vés a Elda i porta a Capó. Els tindràs una mica... El que dèiem abans, amb l'efecte Ortolà, que també pot cridar l'atenció de més gent perquè s'aboni, doncs Pedro Capó possiblement també tindria aquest efecte multiplicador. El Deportex, gràcies pel directe. Ens van fora ja, eh? Sí. Ens van fora. Home, sí. Ens van fora. Jo crec que la gent ho olora també ja, que això ja... Vaja, és que va de baixada. Tocar tots els pals, jo crec. Avui rècord, eh? És que portem 1:19. Vols que fem allò com fa... Bé, ja ho fèiem ahir, el Gerard Romero, fem un F5 del mercat del Sabadell i ho resumim tot en 30 segons. Això ho vam fer ahir, sí. I després em vaig quedar amb aquesta sensació de dir podríem haver fet aquest Twitch en 3 minuts i ens va durar també una hora. Hora i 20 avui. Però què, li vols fotre a tu amb el resum o què? De tot el que hem vist avui. A veure, que no ens deixem res. Si no em vas... Si no, jo t'ajudo, sí. Bé, punt número 1, evidentment, Adrián Ortolà ha renovat. Punt número 1 i principal. Per una temporada, operació força ràpida i una de les prioritats de la direcció esportiva arlequinada que es fa realitat. Punt número 2, Fran Callejón. Operació, com ha avançat Cazurreando, que estava avançada i, com us hem dit a Ràdio Sabadell, operació tancada. Sembla que no hi ha possibilitat que passi com amb Loren Burón. I aquest mig campista de 25 anys que ha jugat l'última temporada a Linares Deportivo, entre demà passat hauria de ser ja 100% arlequinat i hauria de començar, evidentment, la pretemporada. El cas de Biel Ferrés en stand-by, com hem comentat també, la sessió amb el Girona hauria d'estar pràcticament pactada, per tant, si no hi ha un daltabaix, també serà futbolista del Centre d'Esport Sabadell. Avui ha aparegut el nom de Xavi Boniquet, via Rafa Mainez, per les fonts que tenim a Ràdio Sabadell, no és una opció, el migcampista garenc, per tant, no s'hauria de produir el seu retorn a l'estadi de la Nova Creu Alta. I pel que fa a Mercato... Sí, no, Àlex Sala al Córdoba, confirmat, i fins aquí. I bé, que ahir a la tarda es va confirmar el fitxatge d'Antonio Sánchez. Correcte. Però ja està. Tot això pel que fa a Mercato. Per la resta, Pau, hem repassat això, el tema de la pretemporada, que el Sant Andreu es postula com el rival del dia de la presentació en funció de com també es vagi avançant a la Copa Catalunya, que condicionarà, doncs, això, el calendari d'amistosos del Sabadell, que el club participarà a la Copa Federació, s'està a l'espera de veure quants clubs s'inscriuen, però el Sabadell ja ha mostrat la seva voluntat, ja que la Federació Catalana aquest any ho permet, de jugar aquesta Copa Federació a la fase autonòmica, amb la possibilitat, al final de tot d'aquest camí, de si acaba sent un dels semifinalistes de la competició, d'entrar a la Copa del Rei. Hem parlat dels llums LED, aquesta setmana reunió amb l'Ajuntament per abordar aquesta qüestió, però ja es canviaran els llums de l'estadi en res, més d'hora que tard, i no em deixo res, no? No. Comentaris que arriben. Què passa amb Alberto?
Em sembla que l'altre dia ho comentàveu, no?, amb el Sergi, no sé si, si vau comentar... Sí, que no... Vaja, no, no hi ha notícies en aquest sentit. No, no, no. No sé. Veurem, veurem. Serà també un dels punts d'atenció de les pròximes hores. Eh? Sí. Si hi ha idea, si hi ha intenció de renovar algun jugador més de la temporada passada que ha acabat contracte, o si, per contra, Ortola era l'1 de la llista i ja està. Que al final, Ortola era l'1 de la llista. Segurament, i ara és una llista que em faig jo imaginària, eh? Però segurament el següent a la llista... pels comentaris que semblaven i pel que havia explicat el Sergi Garcés, el següent podria ser Armando Corbalán. Mm-hmm. Però falta veure també com estan les negociacions amb el valencià, que crec que, per cert, guardava bona relació, va fer bona amistat amb Adrián Ortolà, en aquesta mitja temporada que van coincidir aquí. Dos jugadors de terres valencianes que van fer bones migues. Guillem Molina, per Quilar Reguinado, que tenia ofertes d'Andorra i Albacete, sí, efectivament. Veurem què acaba passant amb el de Valls. El tema de Guillem Molina... Sí, jo veig molt difícil que es quedi el Sabadell. Si no hi ha un canvi radical en els esdeveniments, jo crec que ens podem oblidar. Que no ens passi com aquell estiu amb l'Aleix Coc, que vam estar pendents un mes, l'estiu passat. L'estiu passat. I al final va acabar el Fuenlabrada. Per tant, I ara la culto. L'Aleix Coc. L'Oriol deia que la qüestió és amb la renovació d'Ortolà, queda molt pressupost, doncs això, al final... les xifres no es faran públiques, però... Queda pressupost, però també és evident que has hagut de fer un esforç econòmic, com hem dit abans, per poder retenir la figura d'Adrián Ortolà, que tenia bones ofertes sobre la taula per marxar. La gent està aprofitant per fer el consultori ara, eh? Sí, llumset aquest any. Però, no sé si el teu Porgex doncs, s'ha perdut aquesta estona que comentàvem, però, o ho diu amb ironia. Tot fa indicar que sí. Jo ja no m'atreveixo a dir res, tampoc. Ha de ser més d'hora que tard, perquè és que diem, la reunió era ja aquesta setmana, però ja per posar fil a l'agulla perquè es comencessin aquests treballs. Pregunta per qui... Christian, imagino... No sé si per Christian Dieste o per Christian Herrera. Si és Herrera, ja va deixar clar la setmana passada la presentació de les samarretes, fa una setmana, que hi ha hagut molt interès per part d'altres clubs, però que ell pensa complir l'any de contracte que té aquí a Sabadell. El Deport que es deia que estava ocupat, doncs això, bé, que després pot recuperar igualment, ja ho sap, eh? El bo. Christian... Imagino que Christian Herrera es referia al Mike Cooper, que això, que el programa el podeu recuperar després. Potser és familiar de Dieste. Dieste, també pot ser. Bé, ara ja comença a desmadrar el xat, jo crec que serà el moment de tancar. Mata-ho. Que podeu recuperar el programa al nostre canal de YouTube, com el de Porgex, que si s'ha perdut aquest tant dels llums LED, que ho pots recuperar, però insistim, que les obres han de començar ja, que hi ha reunió amb l'Ajuntament aquesta setmana i que s'abordarà aquesta qüestió ja, en els pròxims dies. Que també podeu recuperar el programa a través d'àudio, el podcast, a radiosabadell.fm. Que quan torna la pizza, diu l'Oriol, i el xau... A setembre. Doncs, el Tribuna Preferent... Ahir ho comptàvem, no? El dia 18 era? Perquè el dia 11 de setembre, que és festiu, cau en dilluns. Em matarà Sergi Garcés. Diria que el 18, però no? Però mira, espera, estava repassant i no hi és, ara mateix al xat, Doncs ja dirà. Crec que, si no vaig errat, per calendari, el dilluns 18. Ho dic perquè l'11 és festiu. L'11 és festiu i cau en dilluns. I l'anterior és la Festa Major de Sabadell. Per tant, si no vaig errat, crec que el dia 18 de setembre és el primer Tribuna Preferent de la temporada. A quina hora es pot dir això? Què portem avui? 1:25, no? Sí. Tanca. Va, tanca. Espera, divendres directe per fumar. No sé quan tornarem, però... això sí que t'ho pregunto. Algun motel més aquesta setmana, creus, sí o no? Que ja, al final anem en funció de... com... Sí, no? De calenta vagi l'actualitat del Sabadell. Però veient com estan anant aquests dos dies... Sí. Probablement aquesta setmana sí. No sé si divendres, però... Però vaja, aquesta setmana sí. Roger, ho haurem d'anar deixant aquí, no? Estàs cansat ja, no? Si vol anar a fer una birra. Si vol anar a fer una birra ja, si se li veu la cara. Gràcies, Roger Benet. Gràcies, Pau Vituri. Gràcies a tu, Parc. Gràcies a vosaltres un cop més per seguir-nos. Seguiu connectats a les xarxes socials de Ràdio Sabadell, a radiosabadell.fm i també a les alertes de Twitch, perquè aquesta setmana segurament acabarem tornant per fer un altre directe d'aquests. No sé si tan llarg, no sé si més curt, però que tornarem, segur, aquesta setmana. Que vagi bé, adeu, quedeu-vos.